la línia del metro per fora al centre de la ciutat i arriba al cor mateix de Badalona, jo diria que aquestes inscripcions que hi ha al voltant de l'estació i tots aquests grafismes que ha fet en Jordi Pablo són la síntesi entre el passat, el present i el futur de Badalona, i en certa manera podríem dir que l'excavació del túnel ha gratat les entranyes de la vèrtula romana i ha lligat la història més profunda d'aquesta ciutat amb el present i amb el futur. I crec que amb això podem estar tots molt contents. Aquesta Badalona, com veu Fabra, és també una mica com una catedral. És una estació amb ànima, com l'ha definit també el nostre historiador local, Joel Vigó. És una estació singular i emblemàtica que ens ambienta en el passat romà d'aquesta ciutat i en les nostres tradicions. Des de la llegenda de Sant Anastasi a la cremada del dimoni que cada any recordem en les nostres festes de maig. Ahir Catalunya va sortir a defensar, expressar la defensa de l'autogovern. I crec que avui, un dia després, en aquesta estació, en aquesta ampliació de la línia 2, veiem un dels magnífics fruits del que aquest país és capaç de fer amb el seu autogovern. Aquest nou ramal fins al centre de Badalona, la xarxa de metro arriba ja als 100 quilòmetres. Una dada simbòlica, certament, però com tots els símbols, representa una realitat ben palpable que respon a les necessitats de milions de ciutadans i ciutadanes de Catalunya. L'autogovern, com deia l'alcalde de Barcelona, no és tampoc una abstracció. Defensar l'autogovern de Catalunya és, entre altres coses, tenir les eines, els instruments i els recursos per poder fer allò que la ciutadania necessita i mereix. Coses i projectes com aquest, com el que avui inaugurem, aquest tram de metro i aquesta nova estació de Badalona. Moltes felicitats i moltes gràcies. Es lo que han decidido durante 4 años. Coreografía. La massa humana al ritme de la música, que prèviament s'ha pactat.